Catalans, catalanes... Avui, a la xocolata del lloro i en una jornada històrica... Agustí Forner. Que compreu? Se m'han escapat els lloros i van ara i els hi posen un micro davant. Les Xones i les Juanes són el futur del país. I que en sortiu sanes i estàlvies dependrà de la vostra intel·ligència. I am a Catalan. Panses i figues de nous i olives i mel i mató. Jo, Abel, tampoc l'he entès, perquè quan he detectat qui és, mare, ja està bé, Que comenci la funció. Amunt el taló. On és el taló? Doncs què hi farem? La xocolata del lloro amb Miquel Cavaller i Albert Paller. Al voltant d'un home, primera pedra de l'edifici, s'enlligaven altres, com ell. Semblaven tenir les cames, los braços i les espatlles de ferro. Quan la rodona fou prou massissa, se'n formà un altre damunt, i lo formidable edifici, que tenia 2 pisos, arribà a 5, i l'enganeta s'enfilà al cim com un angelet que devia coronar aquella columna de supèrbia humana. La gegantina torre se posà a caminar com un monstre de 5 cames i acostant-lo al balcó, l'enganeta, eixerit, vingué a caure riallent mos braços. Unim-nos bé, lliguem-nos de braços i de cor al voltant de les sagrades banderes de la pàtria i de la fe i després alcem la torre de nostre catalanisme fins al cel, si voleu. Home, estic esborronat. Ja estic. Què és això? És que avui havíem de començar una mica diferent. Això és el que va dir el senyor Jacint Verdaguer en el certamen catalanista de Valls del 1886. O sigui, ha plogut una mica, però bueno, home, està bé començar amb una èpica tipus així. Home, perquè avui parlarem, ni més ni menys, que de castells, entre altres coses, però... Sí, un tema del qual soc expert, o sigui que no, si voleu una pregunta, jo tinc totes les solucions, no tinc ni idea de castells, o sigui, ho vull dir abans de començar perquè ja veureu que aniré fent preguntes, que aquí els que en saben els tinc al costat. Dit això, bones, Albert. Hola, què tal, com estem? Bé, aquí estem. Bon any, per cert. Bon any. Bé, a veure si el refredat em permet no fer masses interrupcions. Això que sí. Jo crec que sí. Tirem com sempre, doncs. Som-hi. Màrtirs, llunàtics, prodigis i malparits han construït la història de Catalunya. Navegant entre el seny i la rauxa, ens han fet tal i com som. Miquel, bones. La pregunta. Som-hi. Agustí Forner, seny o rauxa? Aviam. Segons el que hem pogut veure, i sense conèixer particularment, per tenir el cap tan lúcid com el tenia a la plaça s'ha de tenir una base de seny considerable. Ara bé, hi ha algunes declaracions, alguns talls bastant catxondos que no es poden produir sense una rauxa, diguéssim, latent. Tot i així, Albert, avui ens fa especial il·lusió poder-te comentar que a taula tenim algú que ho pot respondre molt millor que nosaltres. Maria Forner, filla de l'Agustí, seny o rauxa? Podríem dir que l'Agustí tenia 2 vessants, periodísticament parlant. La primera seria seny, que és la que tothom li ve al cap, no? Quan és delegat de Tarragona, una persona que la imatge és impol·luta, maquillada, amb tratge, una persona molt professional, molt tècnica, i la part on ell més va gaudir, que és la rauxa, en la part que és més coneguda, no? Com quan portava aquestes camises tan característiques d'ell, a la part quan van a l'àmbit de la societat de TV3, que és allí on la rauxa desbordava en la seva persona. Una mica de tot. Bueno, no ens hem allunyat massa. No gaire encara. Clar, aquells que van conèixer l'Agustí Forner potser no necessitaran masses explicacions. De fet, és probable que el coneguessin directament com el Forner. Però podem entendre que algú s'ho pregunti. El periodisme és ple de veus, de cares, de professionals solvents que fan bé la seva feina cada dia. Però no tots s'acaben convertint en una referència, en algú que deixa una marca especial. Llavors, la pregunta sorgeix sola. On és la diferència? Per què parlem avui d'un periodista? Hi arribarem. Calma. Només direm que el Forner feia periodisme a la seva manera. Informar bé és un exercici de claredat i eloqüència, que acostumen a estar a l'abast de bastanta gent, però el que és únic és l'autenticitat, que és una cosa que es té o no es té, que no s'entrena. Aquest és el punt diferencial que deixa marca, i ara ho entendreu.
De fet, abans d'abordar una mica la biografia que n'hem pogut reconstruir i que la Maria ens ajudarà, doncs l'Agustí és d'aquells periodistes que mola. És d'aquesta gent del Camp de Tarragona que segueix el tarannà del Camp de Tarragona, que sempre ens arriba tan proper i tot i no està molt connectat amb els castells, sense un apreci personal, perquè és el que dius, no? Que ens arriba a la persona més enllà del periodisme, del periodista que també. De fet, aquí volíem introduir una teoria que els genis de la sotana, que tenen molt d'enginy, per no dir els que més, en el camp al que estem intentant entrar, planteja una teoria molt interessant i diuen que hi ha dues maneres de molar en català. La tranquil·la i la nerviosa, diguéssim. La nerviosa és la que engloba els personatges histriònics, sanguinis, tramuntànics, que diuen ell, com Pau Riba, Dalí, Albert Serra, aquests que van com a taulats i molen. Però després tenim la manera de molar en català, que és la tranquil·la. La irònica, la patxorrística, de sobretaula, i aquí és on ens entrarien Xavier Grasset, Quim Monzó, segons com, Quimi Portet, no? Aquest perfil, diguéssim, de personalitat, i nosaltres ens prenem la llicència des de fora externament, però després del que hem anat veient d'incloure-hi l'Agustí, perquè ens encaixa perfectament amb aquesta definició. Bé, de moment, a veure, hem anat llançant molts conceptes, no hem anat encara en matèria, així que començarem pel principi, com acostumem a fer. En una ciutat oberta al mar, de carrer i de conversa, neix l'Agustí Forner, un 12 de juliol de 1962, a Tarragona. I això, en el seu cas, no és un detall menor. Amb els anys, se'n sentirà part, i no només això, se'n sentirà responsable. Era d'aquells que saben on viuen, que estimen el lloc i que no tenen cap problema en dir-ho. Perquè bé, ser del Camp de Tarragona... A veure, no és el millor lloc per ser de Catalunya, segons els tòpics. Segons els tòpics, no? Evidentment, nosaltres tenim una altra versió d'això. Gent que no hi viu, ho diu. Exacte. Clar. Bueno, som una mica, malauradament, la deixalleria per molta gent de Catalunya. Fins que vens i dius, aquí hi ha coses, sí. Bé, Tarragona no va ser mai només el fons del quadre. Va ser casa i va ser bandera. D'aquells primers anys, nosaltres, Maria, com és evident, no sabem gaire cosa. No hi ha relats fixats, ni grans entrevistes, ni memòries, com sí que en altres programes hem pogut consultar. I és per això que, clar, aquí tenim a taula i ens has d'ajudar una mica, si és que et ve de gust, per descobrir aquest tipus de coses. Tens algun retrat o alguna cosa que t'hagi arribat de l'Agustí de petit, la seva família? La primera que haig de dir, i és que no us heu equivocat valtros, el meu pare va néixer l'11 de juliol del 62, però el meu avi, com era igual de sapastre que el meu pare, el va inscriure el dia 12. Per tant, legalment el meu pare és del 12 de juliol, ho celebrem el 12 de juliol, però va néixer l'11 de juliol. Algú bastant forner ja de principi. El meu pare ve d'una família humil, el meu avi tenia i té el meu tiet encara una tintoreria a la plaça Corsini del Mercat de Tarragona i una família molt normal, molt de carrer, cachondeio i ja està. Però sí que es va remarcant bastant, el tema del cachondeio, d'anar doncs bé, fent conyes per la vida. Sí, bueno, després farem demostracions pràctiques, sí, tenim demostracions, tenim gènere. Bé, doncs aquell nen, ja amb aquest aura de cachondeu que ve de casa, no era una cosa seva, ja em puc comprovar, sinó, bueno, com has dit, reiterarem aquest tema de la conya, doncs acabaria fent cap a la cadena SER. O com era una ràdio que depenia de la cadena SER, Ràdio Salou, i allí on ja té el primer contacte amb una persona que tots també aquí coneixem, un d'aquestes persones que té la manera de molar tranquil·la, com és el Xavier Grasset, i que comparteix ràdio amb ell, a Ràdio Salou, que depenia de la SER, a mitjans dels 80 fins al 87. I és aquí on iniciaria la seva carrera periodística, si no ens equivoquem. A més, part de la seva tasca se centra en seguir el Club Gimnàstic de Tarragona, anys de segona B i tercera. Bueno, no està mal. Bueno, hi ha hagut anys millors. Sí. I el Reus Ploms. El Reus Ploms també. Estrany, que el meu pare pogués retransmetre alguna de Reus, però... Suposo que quan la feina apreta... Sí. Comença a establir-se un referent del periodisme esportiu a les comarques de Tarragona. Clar, aquí ara apareix una pregunta important, que és, abans de tot això, d'entrar a ràdio, d'entrar a televisió, quan apareix realment aquesta inquietud? Ja li venia de petit? No, per lo que he preguntat jo, no. Simplement li agradava, va anar a Barcelona a estudiar periodisme,
Va viure a casa dels meus tiets tota aquella època i des de llavors va començar les pràctiques a Ràdio Obrera a Barcelona i a partir d'aquí no va deixar de treballar mai de periodista. Sí, la vocació es va gestant amb el temps i finalment diu, vale, jo vull ser periodista. I sempre amb una predisposició pels esports, no? Sembla ser? Sí. D'acord, vale. Curiós, però sí, cert. Va començar amb els esports. Esport, Tarragona, i si no hi ha més remei, Reus. No? Sí. Exacte. Fa pinta. Seria aquesta. El 1989 fa un pas important. S'incorpora a Televisió de Catalunya i ho fa, des d'on creus que ho va fer? Des de Tarragona, al capdavant de la delegació. A partir d'aquí ja no és només una veu de ràdio, ara també és una cara. I sobretot és algú que ara ja sí entra cada migdia a casa de molta gent. Que aquí hi ha un pas, com he comentat, bastant transcendent. A l'hora de dinar, a la cuina, al menjador, al televisor encès, quan en aquells moments que no es dinava mirant el TikTok, doncs hi havia, es veu, sembla ser, se'ns ha dit que hi havia la tele encesa i doncs l'Agustí apareixia. Des de Tarragona explica el que passa al territori, sense allunyar-se'n, i a poc el forner, ara ja sí, passa a formar part del paisatge quotidià doncs, de moltíssimes famílies, ja no només del nostre territori, sinó que, diguéssim, traspassa els marges. Bon dia. Els habitants del poble de Barberà de la Conca decidiran demà en assemblea si accepten la instal·lació al seu municipi d'una planta de producció d'adobs orgànics. Aquesta planta reciclaria les escombraries de 17 municipis de la comarca del Maresme. Amb aquesta informació obrim el sumari del Telenotícies Comarques. Aquesta va ser la primera missió que va fer des del Comarques, i ara aquí això sí que xoca una mica amb el que estàvem dient. Un paio catxondo. Aquí el que estem veient és una cosa normal. Informació clara, toc correcte, res estrany. Podria ser qualsevol. Assegurant-se la feina. Assegurant-se la feina. Complint. Però bé, no us confieu, ja hem donat alguna pista, però a poc el forner començarà a fer la seva, diguéssim. Sense avisar gaire, una frase aquí, un comentari allà, que naixia, no és que s'ho preparés, naixia de manera genuïna, i tenia una manera de dir les coses que no acabes de saber si està al guió, s'ho ha escapat o és part de la seva personalitat. Nosaltres tenim bastant clar quina de les dues coses és. I així, a banda d'un gran comunicador i periodista, anàvem coneixent una persona, directa i molt humana. Ara, dit això, tornem-lo a escoltar. Hola, aquí a Tarragona hi ha xou, Àngel Casas, xou. M'ho han deixat Bueno, tu ja saps com m'ho han deixat. Podeu veure al meu darrere uns homes que s'han proposat ensenyar als tarragonins a ballar samba. Si no vegeu gent, o molta gent, és perquè la majoria els han fitxat, han après a ballar. Aquí tenim el sector de que està en ello. Però si anem una mica més cap aquí, veiem el sector, no em dóna més el cable, de brasilers autèntics que fan autèntiques virgueries. I si mireu aquest sector, és el que podríem estar fins als 50 anys de TV3 i de samba no faríem res. La música ha estat un dels elements principals d'aquesta nit 25 a Tarragona, però també Tarragona ha aprofitat aquesta festa per lluir patrimoni, que d'això en tenim i molt. Hem de dir que l'hem enganxat i l'hem agafat en una connexió molt intensa. No sempre cobria concerts de samba. Essència pura, també. Essència total. I acaba el tall també mencionant Tarragona una altra vegada. És a dir, ningú s'oblidava d'on venia. Veiem el contrast, entre la primera i aquesta. Això sí, hem de dir que sempre s'ajustava al context. L'Agustí era així. Amb el pas del temps va saber enamorar l'audiència. I us animem des d'aquí a anar a Trescat, buscar hemeroteca, i això us ho portem un tast, perquè no tenim tant de temps, però us animem perquè bé, recordarem moments molt divertits i entranyables. I no patiu perquè en tindrem més, bastants més. Quan parlem de l'Agustí, però, també hem de parlar d'un pioner. No només per l'estil, sinó per ser un dels responsables de portar els castells a la pantalla petita i d'aquella manera que ho feia ell. A casa de tothom. En una època en què això no era tan evident, ell hi va apostar, micròfon en mà i de plaça en plaça. Els castells són èpica, i com ell mateix deia, amb una mica de sensibilitat, ja ets capaç de percebre-ho. Cridar quan es fa l'aleta o es descarrega, apretar les dents quan el castell tremola, o tallar la respiració en sec quan cau. Són sensacions universals que amb una bona narració es magnifiquen, però que només amb les imatges ja et pots fer una idea del que està passant. Però és que n'hi ha més. Els castells són tècnica. Entendre el castell requereix entendre tot un llenguatge. Cada part de l'estructura,
què hi ha rere un castell net, un castell en folre o també en manilles, un pilar, un castell de 2, de 3, de 4, de 5, de 7 o de 9, un castell amb un pilar al mig o una construcció aixecada per sota. Entendre què va bé i què no va bé. Els castells també són tradició. Per què els fem? Perquè són un reflexe del que som els catalans. I finalment, els castells són història, són tot el que hi ha darrere. El bagatge de cada colla, les hores d'assaig, els errors, els nervis abans de sortir a la plaça, el significat de cada pas i de cada decisió. I sobretot, les persones. Cada castell, al final, és persones que confien que el del costat farà bé la seva feina. A banda d'això, són gent que sap què està fent, però també què s'hi està jugant. I són els valors que es practiquen. Força, equilibri, valor i seny. Per tant, no només va saber entendre que els castells eren un gran espectacle, sinó que va ser capaç de fer arribar tot aquest conjunt de valors que representen, que no és fàcil. I aquí hi ha el mèrit de l'Agustí. Jo he de pair, tot això, Albert, perdona, però... Molta informació. No sabia que eren tantes coses. Com a persona prou ingènua en el món, o, bueno, més que ingènua, diguéssim que ignorant de certes tècniques del món casteller, sí que n'he hagut d'aprendre una base per un tema de supervivència social, perquè on estem, on saps, o quedes aïllat de moltes converses, així que t'he anat seguint tot el que a més que els castellers acostumen a ser carregosos, També el monotema, els castells fins i tot a la sopa. No em pronunciaré sobre això, però bé, la qüestió és que jo tinc preguntes. Jo imagino que avui parlem amb una personalitat inqüestionable del món casteller, però jo suposo que cada colla deu tenir els seus castellers il·lustres o figures, no? Capdals de les colles. Les vaques sagrades, no? Les vaques sagrades. Tu, Maria, ets de la Jove, de Tarragona, es veu que joves, no? No, no. Una cosa al tanto. Llavors intentaré mantenir-me a la Jove, i hi ha alguna vaca sagrada, un casteller il·lustre d'aquests que passen a la història. Mític, sí. Que estan vius i que no estan vius també. Noms vols? Sí. L'Índio, per exemple, s'ha fet un nano aquest any, un capgros de l'Índio, Albert Grau, Jordi Grau, Jordi Crespo, en puc dir molts, futura cap de colla, Gina, en puc dir molts. És que així faig una mica de bagatge també. I Albert, em consta que ets joves, ara sí, de Valls, senyor Vallenc. L'Albert no ho dirà per modèstia, però prové d'una família molt transcendent en el món de les joves de Valls. No ho dirà, insisteixo, però ho és. Però ho és. Albert Pallarès. No, puc estar-ne orgullós. I ho està, i dono fe que està molt orgullós. Albert, hi ha alguna personalitat il·lustre de les joves? Moltes, la veritat, per parlar de castellers il·lustres, evidentment, record també per tota la família, que són gent admirable, però mira, ara si em fas dir un nom, jo tinc molt fixat, no només pel que he vist jo, perquè t'ho podria corroborar amb Sant Úrsula de l'any passat, però si no, tot l'historial, nosaltres tenim el Fede Gormaz, que és una autèntica bèstia. Mitiquíssim. Vull dir, te puc parlar de Pere Rico, te puc parlar de molta gent, Jaume Martí, molts grans castellers. I bé, mira, altres castellers, i això que no serveixi de precedent, però just me preguntaves i m'ha passat pel cap, a l'hora de parlar de la vella, per fotre merder, el que convingui, però en aquest cas, un casteller que li tinc molta admiració, no només per el llegat casteller, sinó pel llegat personal, és el Pau de Magrinyà, que estant a Vilallonga crec que és una cosa que no podem passar per alt, és una llegenda i precisament també encarna tot això del que estàvem parlant. I és de justícia nombrar-lo. Exactament. Justament, si no us fa res, tornem a l'Agustí. Ens estaríem hores, ja quan apaguen les càmeres. Sí. Amb els noms. Això podria ser infinit. Prendré nota. Però el gran boom de l'Agustí arriba al 92, amb el concurs de castells de Tarragona. A la plaça de Braus, actual TAP, Tarraconena Plaça, sí, famosa, es reuneixen 20 colles i és una de les cites més importants de la temporada castellera. Això, tot i els que no estem ficats, ho sabem, perquè, com deies, està a la sopa i no pots no enterar-te vivint aquí. Aquella edició marcarà una fita. La colla Joves Xiquets de Valls guanya el concurs amb un pòdium memorable, descarregant el 3 de 9 en folre, el 4 de 9 en folre i el 5 de 8. Tinc aquí apuntat que això
és l'hòstia. No sé qui ho ha apuntat, però crec que això són l'hòstia. Home, per aquell moment era la hòstia. És així? És així. No. Doncs sí, va ser així. I aquesta narració està feta conjuntament amb Carles Feiner. És simptomàtic que en els últims anys hi ha hagut una renovació de caps de colla importants i a Valls els 2 caps de colla són homes força joves. Atenció, que això ja és un intent de 4 de 9 en folre de les joves de Valls. Puja bastant correcte, té una mida força bona. Un castell molt lleugeret, per cert. Sí. Estàvem observant que realment és un castell molt lleuger. Veiem com els 600 estan col·locats i com comencen a pujar ja els dosos, l'acotxador i la xaneta. S'està obrint una mica a nivell de terços. El que passa és que no és res de moment que faci perillar el castell, ni molt menys. A punt de col·locar-se ja els dosos. Es veuen els 15 ja que es comencen a estirar. Molt ben trebat per això, molt segur. Atenció que entra l'enxaneta, atenció que a l'acotxador, perdó. El castell es pot carregar. Hi ha algun problema a nivell de quarts, el castell en tot cas es carregarà. 4 de 9 al folre, carregat per la colla joves dels xiquets de Valls. Anem a veure si el poden descarregar, no ho han fet mai fins ara. Ara, és una qüestió de finura de la canalla i de corda. Si aquesta rengla que veiem tan estirada aconsegueix baixar el 2 per darrere sense gaires estrabades, és molt probable que es descarregui. Els quarts estan ja al límit, és bastant improbable que es puguin estirar més. Però bé, aconsegueixen treure els 600 i això fa pràcticament segur que el castell es descarregarà. Problemes en el folre, hi ha un temps. Molts problemes, atenció que l'hauran de defensar i molt l'han defensat molt bé. Es pot descarregar la primera vegada a la història que la colla joves dels xiquets de Valls descarrega el 4 de 9 al folre. Aquell any la colla vella quedaria en segon lloc i la jove Tarragona en tercer. La colla de la Maria i també una colla que l'Agustí estimava molt i que en volem fer també especial menció, ja que hi som, ja hi entrarem més en detall. Però en qualsevol cas, l'Agustí es va consagrar com la gran veu de les narracions castelleres. A més, també el podríem veure en altres programes, més endavant, com els matins o divendres, cobrint notícies arreu de Catalunya i especialment a Tarragona. De fet, crec que tothom en certa manera esperava aquell moment de connectem amb Tarragona, perquè sabrien a qui veurien, segurament amb una camisa estrambòtica i amb la seva manera de fer les coses. Som conscients que el programa d'avui, com dèiem, estem posant molts talls, però és que no es pot entendre el que estem explicant si no ho escoltem. I n'hi ha un que ens fa especialment gràcia, que és el programa de divendres, quan queda atrapat a Prades per unes nevades. Espectacular, aquest vídeo. Jo el tinc a favoritos a YouTube. És fantàstic. Veiem-lo. Tarda, veiem que neva o no neva? És que no ho veig bé ara. Bona tarda. Home, vols una bona notícia? Sí. Gairebé no neva. Mira, doncs... Però quan s'ha acumulat aquí, Agustí? No ho veus aquí al davant? Home, no ho puc medir des d'aquí. Home, doncs mira, jo faig, com tu ja saps, 1,85 m. Sí. Mira fins on arriba. Déu-n'hi-do. Doncs aquí deu fer 1,20 m o així. Bueno, parlàvem de bones notícies, no? La bona notícia és que està deixant de nevar, però ara em moc, cosa que costa molt, ja veuràs. I ara tindràs la mala notícia. Bé, més que per tu, per mi, la mala notícia és que això és el meu cotxe. Explica'm quan tornaré. O sigui, realment estàs incomunicat, Agustí. Bé, com hem dit, podríem anar-ne tirant perquè no ens cansaríem. Però, Maria, tu tens alguna retransmissió preferida? Aquesta de Prades, per mi, és de les tops, després té moltes de conyes, per exemple, una a la plaça La Font, que diu que connecta en directe i la càmera està mirant en un altre puesto i li diu, ei, que estem en directe. I quan acaba diu, ei, ja pots anar a fer el vermut, I això ho fa en ple directe i li és igual. En tindria moltes. Després a Sant Fèlix també té moltes de quan la gent el crida voti, voti, voti i ell deia que nana de la Xina. Però és que en faríem un fotimer. Quan estava preparant un homicidi, per exemple, no? Que surt ell dient i no és així. És que n'hi ha moltes, però era la seva essència, vull dir, és que no ho buscava, és que era així, era patós, però era divertit.
El que sí que arribava era l'autenticitat. Sí. El seu pas per TV3 també el portarà a presentar el programa sobre castells 8:45, repassant diades i posant el focus en les persones, sobretot. I així anaven passant els anys, de plaça en plaça, atenent connexions, narrant notícies, explicant castells, esports i territori amb la mateixa naturalitat. L'última diada que va cobrir va ser la de Santa Teresa, al Vendrell, el 2024, una més, com tantes altres, amb el micròfon a la mà i la mirada posada al que passava a la plaça. El 16 d'octubre del 2024, l'Agustí Forner moria sobtadament a Tarragona. Tenia 62 anys, a la seva ciutat. El lloc que sempre va explicar, defensar i estimar, deixant un món casteller i la televisió catalana sense una de les seus grans referents i la seva veu principal. Això sí, no podem, diguéssim, parlant de l'Agustí, no podem acabar d'aquesta manera tan de bajón, diguéssim, sinó que acomiadem la biografia dient que va marxar amb molta actitud a la vida. Com sempre. Com deia Simón Coll, crec, les coses clares i la xocolata espessa. Bé, ara sí, Maria, nosaltres ja anem deixant el micròfon, te'l cedim a tu, i bé, no podem començar, diguéssim, per anar obrint, diguéssim, la secció i l'entrevista. Hem vist el que és l'Agustí, o el que ens ha arribat a nosaltres l'Agustí, però necessitem saber, després d'aquestes connexions i de parlar d'ell, com era l'Agustí com a pare. Era així, Vull dir, tal com el veieu a la pantalla, era així. Era un tio molt senzill, de casa seva, li agradava molt estar amb la seva família, li apassionava la seva feina, beure cafè per Tarragona. Un tio senzill, divertit, molt familiar, molt carinyós. Jo crec que l'essència aquesta sí que la podeu veure així, des de la pantalla. I a casa també ho era així, una persona molt propera, molt pendent de naltros. Era autèntic, era un tio senzill i autèntic. Com explicàvem, doncs, les sortides de l'Agustí eren il·lustres. I a vegades les seves connexions podien arribar a ser una cosa surrealista. De fet, escoltem com, cobrint les jornades de Tàrraco Viva, té una entrevista amb Diògenes. Les feien com menjaven, com vivien, en definitiva. I aquest any arriba a la 20a edició i es dedica a Roma, però també a Grècia. Això vol dir que qualsevol persona que vagi pel carrer es pot trobar amb un senyor com aquest. Vostè sí que és un senyor que va amb una mà al davant i una altra al darrere, no com altres. Ironia. No, jo sóc Diògenes. Diògenes el gos. I visc només respectant les regles de la naturalesa. I no m'importa la gent que persegueix la fama o el prestigi, perquè ells només són esclaus. Jo visco feliç i busco la felicitat que ens dona la saviesa. Per cert, parlava bé català, per ser grec? Vostè no ho sap, però d'aquí a 2000 anys hi haurà un aparell que es dirà televisió, que serà molt important. I jo, com a molt important, li puc dir a vostè què vol que faci per vostè? Doncs ara mateix el que podries fer seria apartar-te, perquè m'estàs tapant el sol. Gràcies, Diògenes. Això que he dit al final era una frase històrica del Diògenes. Li va dir a Alexandre el Gran, que estava passejant, se li va posar al davant i va passar això. És que no té cap mena de sentit. I ara m'ha vingut al cap un reportatge que va fer ell a la pista de gel de Barcelona, que es va currar, trucar al paio que feia de patinatge de gel que anessin vestits igual. I ell estava entrant a l'entrevista, blim, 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 i de cop i volta graven a la persona patinant espectacular, salt, preciós. Pam, i para. I fa, què, has flipat, Sóc jo. Clar, tothom es pensava que era ell. I realment no. O sigui, el tio buscava tot el rato la part divertida, la part que la gent flipés. I ara m'ha vingut al cap, perquè aquesta situació també és bastant surrealista. Hòstia, és bona aquesta també, aquesta l'haurem de buscar. Sí, sí. Clar, saps què passa? Que jo ara aquí tenia una pregunta, però que crec que ja no cal fer-la perquè crec que m'ha quedat prou clar, que és, a casa també era així? Sí. Era així. No tenia mala llet. Vull dir, no busqueu la part de... Tenia mala hòstia? No en tenia. No. Tot s'ho preia bé. D'acord. Llavors, entenent que tot això que sortia era genuí, com això del patinatge o gràcies Diògenes o aquestes coses, però ell fins a quin punt es preparava? Home, jo entenc que
fora la conya, era una persona que s'ho currava molt, que hi dedicava moltes hores i la seva feina era la seva gran passió. Vull dir, ell s'informava, estudiava, recopilava un munt d'informació, vull dir, ho portava molt preparat, dintre de que quan tu el veies en directe pensaves que tot era dintre d'un personatge, però realment ell era un gran professional, les coses com són. I obviant això, diguéssim, que és el que ens arriba, no? de la conya per la gran professionalitat, entrarem després en el bloc Castells com a tal, ja en dedicarem estona, però també allò al seu temps lliure dedicava temps a mirar estadístiques, repassar les històries de cada colla, o sigui, més enllà de la feina. Ell estava molt posat, és un mundillo que ell hi trepitjava, vull dir, tenia amics i tenia molts coneguts dintre del món. Vull dir, nosaltres ja estem fotuts, per tant ell indirectament també ho mamava, però sí, li interessava tot aquest món. I s'informava i buscava i a veure què s'han dit uns als altres, també era una mica xafarot. Tot les preguntes que venen a partir d'ara i tot el que venim serà no perquè ho vulguem buscar així, sinó perquè la realitat ens hi porta a ser un elogi per l'Agustí, perquè ni que vulguis no trobaràs res negatiu a dir-hi. Però també, només per la tasca que de base intentem fer d'humanitzar, diguéssim, totes les persones, ens estem acostumant a fer una pregunta, que és, dins del context que acabo de mencionar, hi havia una cosa que del papa no us enteníeu o no t'acaba d'agradar? Era, a veure, et puc dir virtuts i defectes com té qualsevol persona. Era una persona molt cabuda, molt tossuda. Si tenia la raó, la portava fins la mort. I si s'havia d'enfadar amb tu perquè ell creia que tenia la raó, la tenia i punt. Dels pocs defectes que et puc dir com a pare. Perquè a banda dels castells, quines altres aficions us unien? Ell i jo, directament. Pues les mateixes coses simples, que és quedar per anar a esmorzar, quedar per anar a fer un vermut, quedar per dinar, quedar per anar a près amb la família, la passió pels gossos, coses senzilles, coses que s'han fet sempre. Bé, venim de dinar, no és cap secret, perquè sempre que gravem, si podem, venim de dinar. Hem parlat de que ets mestre, llavors us uneix dins de diferents disciplines un gust i una virtut per explicar i comunicar cap als altres, i fins i tot com de didàctica, no? de voler ensenyar. Ell parlava d'aquesta vocació que compartíeu, diguéssim, el que significava per ell aquesta funció de comunicar i de... Saps què passa? Que no calia preguntar-li. Tu ja ho veies, tu ja veus quan una persona fa les coses amb aquesta passió i dedica tantes hores i és una persona que té tant de misteri, vol saber l'anècdota, que tu realment són temes que mai ho pensaries, ho parlàvem abans, no? Són temes que quan veus els últims vídeos de l'Agustí, dius, tio, això com ho has pensat? Pues ell tenia inquietuds, i tenia inquietuds de tractes humans, sobretot, de societat, de coses del dia a dia, de gent que no té... Bueno, que per lo que esperes, no hauria de ser notícia, però realment, hosti, una de les coses xules és que ell s'hi va atrevir. I això és guai. Però no va caler preguntar-li tampoc, és que ella es veu. Vull dir, ell feia mans i mànigues per fer calendaris complicadíssims i logísticament familiars complicades. Si ho fas, no és perquè ens estimi menys. Vull dir, si una de les passions de l'Agustí era la feina i la família, però li apassionava, era la seva vida. Perquè, clar, nosaltres hem intentat fer-nos una idea de com havia de ser el procés, parlant de feina i d'aquesta passió de voler d'agafar els castells i passar-los en el pla que ell els va posar. Clar, en aquell moment potser no es veia tant com un possible entreteniment. Llavors, com va ser aquest procés? Va haver d'estar molt de temps picant pedra o va quallar la idea ràpid? Potser em tiro un triple aquí. Parlo opinió personal com a Maria Forner perquè fotré la pota segur, però crec que... Saps què passa? Com a castellera et dic que crec que ara el món castellà ha fet un boom molt bèstia i és un tema que està molt més al dia, no? I fas castells i tens un grup d'amics i vas de festa, però abans jo crec que el món dels castells no havia tingut aquest boom tan bèstia, no? Llavors jo penso que el meu pare es va atrevir a agafar el tema i a partir d'aquí tot va anar una mica més rodat,
perquè ell li agradava, llavors es veu que té més passió, que els temes són més interessants, que potser gent que no entén tant pot seguir un reportatge seu i l'entens. Jo crec que és més això, no que ell s'ho hagués d'anar treballant, sinó que la cosa va anar rodada, a ell li agradava, les coses anaven bé, ho feia bé, enganxava i llavors fins al final ho va seguir. No sé si li van proposar o ho va lluitar ell, això ja no t'ho sé dir perquè la bifiaria segur. Llavors, la pregunta ens cau pel nostre propi pes, que és, sabem el gust, però com arriba Agustí Forner al món casteller? Com descobreix el món? Bueno, vivint a Tarragona no et queda un altre. O sigui, o el teu tiet fa castells, o el teu cosí fa castells, o el teu veí fa castells, llavors una cosa porta a l'altra. Jo crec que és una activitat xulíssima, que vulguis o no, l'has vist per algun lloc o altre, volent o involent, i llavors pues, va caure perquè és el dia a dia de Tarragona, del Camp de Tarragona, de Valls. Sí, sí. És fàcil arribar-hi. Però... I si vols, hi vas. Però va pujar mai? No. Com a espectador? Com a espectador sempre. I més com a espectador, com a periodista, t'arribaria a dir, Mai va tenir allò el mínim pensament de posar-se una camisa, mai? No se l'hagués posat mai. Patia moltíssim, no n'hagués fet mai. Seguríssim. Per ètica periodística, entenc. Sí. Llavors, l'altra pregunta que també volíem fer, que clar, suposo que seguint el fil de l'ètica periodística ja podem intuir una mica la resposta, però era d'alguna colla? No ho va dir mai, llavors no m'atreviré jo a dir-ho. No, però tenia simpatia amb algunes i amb altres no tant, vull dir, no cal dir noms, ja es pot veure, però això és igual que un comentarista d'esports, tu ja pots veure per on tiren. Això és el mateix, però jo no ho diré. Molt bé. Doncs, estirant una miqueta més aquest fil, tu sí que estàs totalment decidida i definida. Sí, jo no m'amago, orgullosa. Orgullosíssima de la jove de Tarragona. Llavors, ell en principi, com a professional neutral, objectiu, tot i com a ésser humà tenir les seves preferències, ell a tu et picava o et buscava, diguéssim, l'objectivitat, o ja li agradava que tu fossis forofa de la jove? Ell em picava fins la mort, clar. Ell m'ha dit que havia anat als assajos d'X i que havien fet això i que havien fet l'altre. Vull dir, no tenia preferències per la jove i deia que era la millor, Vull dir, no m'ho va dir pas, bàsicament perquè les estadístiques parlen, tot i que jo penso que som la millor. Però... No, objectivament, és que al final, vulguis o no, el meu pare era periodista casteller i jo soc castellera i parlàvem de tu a tu, vull dir, de fer el xafarot, de aquests no sé què, aquests no sé quantos. Parlàvem més de pare i filla, que compartien aquest món, però si la gent ho feia bé, i si ho feia malament, ho feia malament. La seva situació era còmoda, perquè no està involucrat en cap, pots anar picant a tothom i passar-t'ho ben tothom, també. No? I també la confiança que té en mi no és el mateix si ho ha de fer en directe. Clar, moltes vegades, però, per aquí hi ha un tema. La passió pel món casteller no té res a veure amb el fet d'estar predisposat a que els teus fills pugin. Vull dir, això hi ha gent que sí, hi ha gent que no. I, bueno, potser encara més si no hi participes tu directament. Llavors, hi ha riscos. Com s'ho van prendre els de casa en el primer moment que tu vas dir malament. Jo aniré a la jove? Malament. La resposta era no faràs castells, però és que al final, per molt que ho prohibeixis, tard o d'hora ja anirà. No hi ha un altre. Jo ja us ho he explicat abans, jo quan em vaig apuntar a la jove de Tarragona vaig anar amb un familiar meu. Vull dir que tard o d'hora m'haguessin donat permís o no i hagués acabat igual, però jo el paper el vaig falsificar. Al cap de 30 minuts es van enterar, perquè tenia 13 anys i me venia a buscar el meu pare o la meva mare. Però vull dir-te, gràcia no els hi feia. A la vista està que totes les coses tenen riscos, no? I és obvi, jo soc castellera, sé perfectament del que estem parlant, però gràcia no els hi feia. Vull dir, ho vaig fer sense el seu permís. 30 minuts després ho van saber, no va passar absolutament res. Però la resposta era no. Suposo que en moltes ocasions es devia donar la situació en la qual tu estaves actuant i ell retransmetent a la vegada. Com portava els nervis? Perquè devia patir, suposo, per tu. Ell ho passava molt malament,
S'ha de dir que, lògicament, quan tu puges en un castell no pots pujar amb cap objecte que et pugui fer mal, com per exemple un mòbil, una cartera, un rellotge, no? Qualsevol cosa d'aquestes. Quan quèiem d'un castell estava obligada, soc una persona autònoma, independent, soc gran, ja, de trucar-lo o presentar-me allà on estava perquè em veiés de cap a peus. Vull dir, és normal, és que no deixa de ser un pare. La meva parella també puja, també pateix, igual que si la meva germana fes patinatge artístic, doncs també li exigiria el mateix. És obvi, però patia. I a l'últim 3 de 10 del concurs, que va ser l'últim concurs que va viure ell, no ho pot dir ja, però ho diré jo, va plorar. Vull dir, són moltes emocions als castells i quan ho comparteixes amb algú que estimes és algo que no es pot explicar. Són moltes emocions, es passen molts nervis. I és algo preciós de veure. Llavors, suposo que si s'ajunta el teu pare i està la teva filla allà, doncs ja t'hi cagues. Jo ho he viscut com a filla i no com a mare, i ho penso i ja m'hi cago. Vull dir que és molt xulo de veure això. Clar, és que és una sensació, tant en el moment que vas a celebrar-ho, que evidentment primer celebres amb qui tens al costat. Vull dir, has fet una fita al castell que sigui, però després també vas a buscar a X persones, com també quan el castell cau, que busques directament fer contacte visual amb aquella persona que està esperant que te'l miris i que li facis així. Clar. Llavors són sensacions molt fortes. Externament, clar, és allò com un patir i una eufòria per iguals, suposo. És com una cosa de... Jo crec que és aquest el punt dels castells, Aquest nervi, aquesta emoció, aquestes ganes de quan es fa. És una sensació que no pots controlar, saps? A mi no m'ha passat amb una altra activitat o... no sé, no ho he viscut mai. Però clar, jo crec que és precisament aquest patir el que magnifica l'eufòria després. És una cosa que és la conseqüència natural. I el contrast, suposo, del patir a l'eufòria, clar, és que és sensació... Passes amb segons. Clar. Adrenalina, veig. Clar, sí. En el fons. Perquè ell, quan ja, evidentment, tenia assumit que hi aniries i tot bé, et va donar algun consell de dir, sobretot això, o... No s'hi posava, Així com era bastant xafarot amb això, no s'hi posava. Només exigia que l'avisés quan quèiem d'algun castell. I com que sempre estava als mateixos llocs a la plaça, era molt fàcil avisar. Igual que m'envio un missatge pel grup de la família, tot bé. Ja està, però no s'hi posava. Perquè, clar, anant de plaça en plaça, recordes allò que ell t'hagi dit o que ell repetís alguna vivència molt forta, no? Si me'n recordo aquella plaça, aquell any va passar això i encara m'esborrono. És que en tenia moltes històries. Pensa que el meu pare portava molts anys per totes les places. Clar, abans no era tan fàcil o no... Potser no era tan fàcil en el tema de les xarxes, parlo, Però jo me'n recordo d'anar amb el meu pare a Terrassa, a Sant Fèlix, a Santa Úrsula, i jo el que es viu a Santa Úrsula no es viu enlloc, i jo sóc de la Jove de Tarragona, o sigui, les coses clares, cal ser just. La plaça del Blat és una plaça espectacular, i passi el que passi, sempre vius coses espectaculars. I la gran sort és que ell ho podia retransmetre, suposo, no? Vull dir, però les coses justes. Anem a abordar una mica un tema dels més delicats, no ens hi estarem molt, però bé, la notícia de la mort de l'Agustí paralitza totalment el país, cau com un gerro d'aigua freda per tothom, aficionats i no aficionats, va sobtar tothom. Com us assabenteu de la notícia, si és que en vols parlar? Ens assabentem perquè ens truquen de la seva feina dient que no s'ha presentat a la feina. Llavors, com que és molt estrany que el meu pare no avisés que anés a la feina, sabíem que havia passat alguna cosa. Ens posem a investigar i sabem que està ingressat en un hospital. Anem tota la família en comando i en poques hores passa el que passa, que és mort. Va ser qüestió de molt poques hores, vull dir, no hi ha molt més a fer. Va ser un gerro d'aigua freda per Valtros, doncs imagina't per naltros que estava dintre casa. No hi ha molt més a explicar, vull dir, va ser una mort bastant sobtada i inesperada. Una vegada passat la tragèdia, també hem fet una mica el xafarot de xarxes, publiques un fil, un tuit
molt commovedor anunciant la teva aturada del món dels castells, tot i haver descobert que és la seva vida pràcticament, o gran part de la teva vida, doncs anuncies que pares per salut, per passar el dol, i planteges aquest temps com una cura. Allunyant-te del món que et connectava amb l'Agustí, doncs ho planteges com per tu. De fet, textualment, dius que aquest any serà per viure'l amb l'escut al cap i el cor amb tu. Aquest dol com va ser? Si és que encara s'hi ha passat. Saps què passa? Que l'Agustí forma part de casa nostra i el dol és compartit amb la meva mare i amb la meva germana i amb tota la família. Llavors, quan el dol és compartit, crec, m'atreveixo a dir, que és més fàcil acompanyar-lo. Però amb el tema dels castells, el meu pare i jo era la unió que teníem. Era la connexió. Tu tens connexions amb persones que hi ha algun comú que t'uneix, no? I allò és irreplaçable, per molt que ho comparteixis amb els teus amics o jo inclús ho comparteixo amb la meva parella. Llavors els castells aporten tantes emocions que quan estàs en un punt tan dèbil com són tots els records i totes les places, has d'estar bé. Mentalment has d'estar bé, perquè físicament tu pots estar més fort, menys fort, atlèticament espectacular. Això no implica res, però els castells, la gran sort que tens és que tothom hi pot participar. Però el que sí que t'ha de funcionar és el cap. Llavors, amb aquests nervis, tu has de tenir la sang freda de saber el que estàs fent, perquè és algo que, a part de tu, hi ha moltíssima gent que impliques. Llavors, com que jo no em veia amb cor, perquè eren molts records, i necessitava saber què sentiria un altre cop a la plaça, vaig preferir no participar activament, tot i que hi vaig cada assaig, perquè sóc una jonqui dels castells. Però mentalment necessitava veure què seria viure al món dels castells sense el meu pare. Llavors necessites parar un moment. Egoistament és així, o sigui, no hi ha un altre. I has tornat ja o encara estàs transitant? Encara estem transitant, però ho hem viscut, necessitava veure què era viure. Saps? Perquè ja et dic, el meu pare era una persona de peu, o sigui, acabava una diada i s'anava a fer una birra amb nosaltres, vull dir, no era una persona, no, l'Agustí Forner, no, vull dir, l'Agustí acabava i s'anava a fer una cervesa, era un tio supernormal, però s'ha de dir que era una persona molt coneguda, llavors el fet aquest de la filla de l'Agustí, doncs prefereixo ser sincera i dir, sé el que impliquen els castells, sé que mentalment hi has de ser al 100%, doncs vull provar-me a veure com soc i com estic. Precisament amb el que deies ara, clar, aquestes veus de televisió i de ràdio, doncs, com dèiem, tenen una cosa molt especial que entren a casa. Llavors, entenc que moltes vegades algú t'haurà parat i t'haurà dit mira, és que amb l'Agustí he viscut això, o és que aquí vam estar fent una cerveseta junts i tot això. Llavors, hi ha alguna anècdota així concreta per divertida o pel que sigui que hagis dit, ostres, l'Agustí en estat pur? Jo me'n recordo quan va morir el pare, la Montse Prats, una castellera molt mítica també de la colla, que va ser pilanera molts anys, quan es va morir, el primer dia que el vaig veure em va dir, quan jo era canalla, que era molt petita la Montse, em van dir que vindria a la tele a gravar-nos de com m'aixecava i com anava la diada i tal i qual, no? I la Montse és una tia bastant tímida. I la van enganyar, ¿vale? La van enganyar i li van dir, vale, doncs no vindrà a casa. I la Montse es va despertar i el primer que va veure va ser mon pare. Ei, Montse, bon dia! La tia es va quedar així i diu, me cago en la puta, tio, ara què faig? Anècdotes d'aquestes, però de gent que té carinyo i ho fa amb tot el respecte al món i fa gràcia saber-ho, no? O gent de la feina que nosaltres no coneixíem i va venir a veure'ns i parla del papa com era el papa, no com Agustí Forner, sinó com la persona que tenim a casa, un tio normal, superdivertit, un tio senzill. I això és guai de veure, no tant com a periodista, sinó com a persona com era. Jo crec que la gent el coneixia tal com era i això és xulo. Clar, és que ens ha passat també una cosa molt xula, i per què no dir-ho, que al final vas explicant una mica, no? Hòstia, avui gravem tal capítol, demà gravem aquest. I quan parlàvem justament de l'Agustí, a les persones que ho hem comunicat, tant les que estan aquí de públic com altres que ens han dit que no podien venir, com involuntàriament
quasi un acte reflexe, al mencionar el nom, me feia com... Ai, saps? Sí. Amb una tendresa especial, i crec que això és... I tant. Que no està a l'abast de tothom. És a dir, aquesta manera de connectar amb la gent. I a través de la pantalla petita, vull dir, no estem parlant ni personalment. Sí, no és una cosa precisament senzilla de fer. Si traspassar la pantalla i sentir que aquella persona que no coneixes, sentir-la tan a prop i que sàpiga doncs, tant de greu quan no hi és, tot i no haver coincidit mai, és molt complicat i una cosa molt genuïna i que honestament no es troba gaire. I en l'època que vivim ara, que és tan fàcil dir males paraules o penjar-les per Twitter, no? Qualsevol cagada, enriure-te'n i tal, una de les coses que vam notar més era que no hi havia ningú que parlés malament d'ell. A veure, que males experiències segur que n'ha viscut, no? Pel carrer, igual que tu, igual que jo, igual que tothom. Però l'Agustí era una persona que tenia pocs amics, molts coneguts, i de moment 0 enemics. I això és una cosa bonica. I per la part de la família és molt bonic saber que això realment es veia així pel món, no? Bueno, parlem d'amics, parlem de coneguts, de tothom que sempre ha estat del seu costat. T'estem entrevistant a tu, que és la filla, i dins del seu cercle familiar estem molt contents també de dir que de públic ens acompanyen l'altra germana i la seva esposa. Llavors, el paper d'elles dues, que ens consta que no estan tan vinculades al món casteller, com ho vivien tot això? Tota aquesta connexió que vosaltres sí que sentíeu i aquesta voràgine, com ho vivien elles? Però amb una normalitat, és a dir, a mi m'esteu entrevistant perquè sóc castellera i llavors puc parlar més de castells, però el meu pare també tenia una connexió increïble amb la meva germana, no? Perquè el seu caràcter era més similar i amb la meva mare al final ho compartien tot. Però vull dir, elles vivien aquesta connexió amb normalitat, igual que elles en tenien altres que jo no en tenia. Claro. No, vull dir, és una connexió de que el meu pare era periodista casteller i jo compartia la mateixa afició, però igual que elles tenien connexions molt bones. Els 4 hem tingut molt bona relació, hem sigut molt bon nucli, però els 2 compartíem una cosa que ens ocupava moltes hores a l'any, que era el món dels castells. Llavors, clar, la putada era per elles, que tot el dia parlàvem de castells, naltros rai. I el sentit de l'humor, que ja l'hem comprovat, també es propaga per la resta de membres de la família, sí. Aquest cachondeo. Sí. Ens ho prenem una mica així. Abans ja us ho he dit i us hem portat una camisa bastant característica de l'Agustí, però en el moment del tanatori vam decidir que tota la família, o la part de la família que volgués, però tots els cosins, les filles, portessin una camisa seva. No, tu imagina't el drama de l'Agustí Fornés ha mort amb 62 anys i trobar-te a 8 persones amb la camisa aquesta dels ovaris, de la bandera gitana i de... No, vull dir, dintre que cap som família bastant de cachondeo i dintre del drama absolut que és, doncs ho intentes portar de la millor manera i és un petit homenatge, no? Un quinyo amb ell a dir, ei, com la família del Forner. I això és xulo. L'actitud, no? Actitud, exacte. Sí, no, a veure, sentit de l'humor se n'ha de tenir perquè precisament parlàvem a vegades que em trobo, per exemple, mon pare pertany al món casteller i ma mare no. Llavors, a vegades li vull explicar coses i se n'en fot de mi perquè és com un monotema que agafo, també quan vas amb gent que no... Som molt pesats. Som molt pesats, llavors has de tenir sentit de l'humor per trampejar 2 persones així a casa, això és un fet. I és un bucle. Clar, llavors, és una evidència que anés a la plaça que anés, seria ben rebut en general, vull dir, que voti l'Agustí, no? Sí, és justament el que reguli el preu del vi. Exacte. Llavors, clar, aquí hi ha un tema de que l'amor s'expressa en el moment que l'Agustí és a la plaça, però en el moment que deixa de poder-hi ser, també hi ha moltes mostres. Sí. N'hi ha algunes així que vulguis compartir? La que ens va fer les joves de Valls a l'última Santa Úrsula, les joves de Valls, s'ha de dir, i de justícia és, que han tingut molts homenatges cap al papa, però des de sempre. És a dir, des del minut 1, ja no que estigui mort, des de que va ser un periodista conegut, sempre han sigut molt propers, molt familiars i molt carinyosos.
i l'última que van tenir a Santa Úrsula van fer un cartell molt gros a la plaça amb una il·lustració seva xulíssima, amb un Fred Perry, com és normal, no? I jo crec, m'atreveixo a dir, i les miro amb elles, però crec que és de les coses més xules que han fet a moltes places. A l'Arbós també van fer-ne alguna, a Tots Sants també en van fer alguna, moltes. Vull dir, hem d'estar superagraïdes, i ho estem, però aquell cartell va ser ganivet directe al cor. És un detall preciós, però n'hi ha hagut moltes, sí. Amb aquesta conclusió, que al final és l'estima que tenia tothom a l'Agustí, voldríem fer un parèntesi perquè ja ens estem apropant al final i bé, aquest espai, com ja acostumem a dir a cada capítol, està patrocinat per Mas Montseny, que són uns companys d'aquí al Morell que fan un oli molt ben parit. I tant. I bé, no volíem perdre l'oportunitat de donar-te'n una ampolleta perquè el tastis. I no paren, no paren de rebre Meravella. premis. No, jo sempre ho diem, però no ho diem per dir, sinó que és un producte fantàstic, de primera qualitat i que guanya de tot. Vull dir, no sé, que millors 10 olis d'Espanya, de Catalunya... Aquestes coses que no para de guanyar premis. I no para i no s'en cansa. Perquè torni a comprar-ne, no? Vingui un altre cop aquí, us avisi per anar a dinar i torni a comprar, no? Vale. Està tot pensat, Ho he pillat. Així que, Maria, doncs... Moltes gràcies. De res. Doncs, com has comentat, anem arribant al final del capítol, tot i que si una cosa he après estant amb l'Albert i tanta altra gent és que és un tema que dona per hores i hores i dies i setmanes, i en podem continuar ara, però ens agradaria concloure amb, segons el teu punt de vista, com creus que hauria de ser recordat el forner, tot i veure que ja se'l recorda de manera fantàstica. Doncs d'aquesta manera, és a dir, és una desgràcia que hagi marxat tant d'hora, però sempre s'ha de tenir aquest record. Nosaltres com a pare i com a persona, catxondeo pur, però vull dir, el record ha de ser aquest. Si tu vas a una plaça i un dels records que et ve és l'Agustí, hòstia, això és un record superxulo, i que t'ho vinguin a dir és molt guai. Significa que l'Agustí formava part d'aquest món dels castells, però tu el record que et ve és l'Agustí a Sant Fèlix al costat de la Polleria, per exemple, no? Vull dir, són records d'aquests que vulguis o no hi són. I això és molt bonic, però s'ha de tenir un record positiu, doncs com és ell, no hi ha més. Això ho hem notat des de l'inici també, el positivisme a l'hora d'afrontar un tema com aquest, nosaltres també anàvem una miqueta amb peus de plom, perquè és un tema complex, però la positivitat, no, l'optimisme a l'hora d'afrontar això ens ha sorprès moltíssim i ho trobem molt admirable. De fet, ho hem comentat, que és una cosa, doncs, no sé, que autèntica. Sí. Però és el que us he comentat, ell dona peu a que el record sigui aquest, no? Si fos una persona, si el meu pare s'hagués quedat amb el personatge aquest de la delegació de Tarragona, no? Amb aquest traje maquillat, doncs potser seria un altre el paper, però no era així el meu pare. Llavors, moments de tristesa n'hi ha, lògicament, però el record ha de ser alegria pura. És el que en transmetia ell, i així ha de ser. Doncs amb aquesta alegria de la que parlem i que també heu pogut anar percebent no només en la conversa, sinó en els talls que hem anat posant, ens acomiadem aquí i fins aquí 2 diumenges. Moltes gràcies. Gràcies.